conegui, soc la directora de la biblioteca, em dic Ana Bedoya, i estic aquí per tot el que necessiteu, oberta a xerrar amb vosaltres i a cas de tot tipus d'activitats i de propostes per fer la biblioteca. Avui es commemora els 13 anys de la mort de Miquel Martí i Pol i per això fem aquesta activitat. Primer passarem un vídeo que hem preparat, que esperem que us agradi, i després passarem ja a la lectura oberta, que cadascú que vulgui pot sortir i llegir un tros. Hi ha coses que traspuen un amor que, bueno, jo estic una mica torreta, aquests dies, però realment és increïble, no? Com les coses fetes amb amor i fetes d'aquesta manera, per qui les ha fet, per els que estem aquí i per aquelles grans persones que estaven aquí al vídeo, ens ho poden comunicar. Bé, això és el que he pensat. Em permeteu que comenci jo, perquè com que jo no llegiré poesia i em matareu, doncs així es dissimula una mica. Però volia llegir això. Això, quan va morir Miquel Martí i Pol, diversos autors, poetes i escriptors van parlar d'ell. Jo he recollit una de les paraules que li va dedicar Lluís Solà. Em sentiu? Sí. Els ulls i les paraules, de Lluís Solà. Hi ha una imatge d'en Miquel Martí i Pol que no he vist mai, però que és la que en aquests moments se m'imposa. La d'un noi de família humil que entra a treballar d'escrivent en una fàbrica de teixits, en algun poble de Catalunya, i que mira amb ulls nous, atents, dubtosos, els homes i les dones, les màquines i les encavallades, els vidres i les parets. Que mira al seu voltant el món organitzat, el món inacceptable. Mira el que han vist i veuen i veuran tants altres homes i dones. Hi ha alguna cosa inexplicable per a nosaltres i potser fins i tot per a ell mateix, inexplicable fins a l'arrel mateixa de la mirada, que fa que miri i que hagi de parlar, que parli i que hagi de mirar. I en la circumstància més controlada i més preparada perquè això no passi, a poc, però inevitablement, comença a créixer una paraula que es mesura amb el que veu i que per créixer no té cap més remei que acceptar-ho o refusar-ho. I llavors, aquell noi descobreix la història dels homes. L'única història existent, la història vista i viscuda en un lloc concret des d'on es veuen tots els llocs. I no hi ha cap més història. I descobrint la història es descobreix ell mateix i ens descobreix també a nosaltres. I vet aquí el que veu. A fora i a dins de la fàbrica, a fora i a dins del poble, a fora i a dins del seu país, hi ha homes que viuen en situacions injustificables i revoltants. Homes que són escomesos en llur intimitat, en llur dignitat, en llur humanitat. Que són tractats com instruments o com mercaderies. I no pot acceptar un món com aquest. I ha de construir un futur per als homes. I l'ha de construir amb una llengua marginada, perseguida, prohibida des de fa molt temps, amb la llengua perseguida durant segles de tot un poble. I no pot fer una altra cosa si vol conservar la seva mirada i la seva dignitat, la seva veu i la seva humanitat, la seva identitat i la identitat dels altres. Probablement, la força dels textos de Martí i Pol, com la de qualsevol obra literària sòlida, es basa en aquesta dignitat de la mirada. Una mirada que ha crescut i ha madurat amb el temps, però que no ha renunciat mai als seus orígens, ni a un demà lliure i acceptable per als homes. Lluís Solà. Gràcies. I llegint això que han preparat la biblioteca, l'Anna, no? L'Anna Maria, veig aquest trosset de la fàbrica del llibre dels 6 sentits, el número 4. Passo la mà pel llom de les muntanyes.
escorça la pell del mar i toca el dins tèbiament acollidor de l'aigua. Apamo places i carrers i sóc el vent que molla tantes cinejores. Bec una bosta d'aigua en cada font i em rento els ulls en totes les rieres. Palpo l'escorça d'arbres seculars i faig entels en els plançons més joves. Trusso l'espatlla dels que passen. Tinc un gest d'adéu per aquells que se'n van i un gest de benvinguda pels que tornen. Cullo grapats de terra i amb les mans molles de pluja els dono forma i vida. Escric a les cruïlles dels camins senyals secrets i xifres amb enigma i esborro rastres comprometedors damunt la sorra de totes les platges. Encén de nit torxes pels navegants. Quan s'apropa un nou temps, brando campanes. Però si cal, congrio tempestats amb un sol gest desobservat i tràgic. Empullo orelles, fuetejo el vent, regullo xarxes, grimpo a les bastides i sobanderes faig sonar metalls, afallonius, disperso boira baixa, truco a les portes, redacto pamflets, meno tractors, acompasso les danses, martellejo l'enclusa, faig, desfaig, obro, tanco, enderroco, construeixo, lligo i deslligo, i fujo, i torno, i vaig, i vinc, i tallo, però m'aixeco. I en acabat, deixo de nou la pàtria, que és petita i l'estimo, en un racó resguardat i discret del guarda-roba, i torno al llit on passo mitja vida i reposo una mica i tanco les ulls perquè els records no fugin tan de pressa. Després, al llit estant, sol i enyorós, escric aquest poema. El Suplici, que és la que va cantar la Nina quan li van donar el lliurament en el Parlament de la medalla d'or en el Josep Guardiola, l'entrenador del Barça. Reconduïm-la a poc, la vida, a poc i amb molta confiança, no pas pels vells topants ni per les dreceres, grandiloqüents, sinó pel discretíssim camí de fe i desfer de cada dia. Reconduïm-la amb dubtes i projectes, i amb turpituds, anhels i desfallences, humanament entre brugit i angoixes, pel gord dels anys que ens correspon de viure. Amb solitud, però no solitaris, reconduïm la vida amb la certesa que cap esforç no cau en terra xorca. Dia vindrà que algú veurà a mans plenes l'aigua de llum que brolli les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres. Es diu el buit. Declinada la llum per la calma dels marges. El capvespre és un mar, sense rastre d'albergues, amb un únic vaixell, que no emprenc mai cap ruta. Miro el lluny, ancorat, el meu cor solitari. Vaig recompte del temps, per si el temps m'és propici. Des d'un angle secret, torno enrere amb preguntes, que ningú no em respon. Més enllà del que espero, no hi ha res, sinó jo, i la llum que declina, tendrament, suaument, per la calma dels marges. Jo llegiré una que té per nom Qui sap si mai, quan el rostoll s'afina i l'hora esdevé lúcida i suau, quan és més tens el vol de la gavina, els ulls de blau incert d'una fadrina hauran cercat els meus, el cel tan blau. Qui sap si a l'hora encesa del migdia i a l'hora fresca i blanca del matí els llavis d'una verge en gelosia han preguntat per mi. Qui sap si els cors han bategat alhora, si han defallit per un mateix estel? Qui sap si el vent, complicitat traïdora, s'han portat dos sospirs al mateix cel?
rosa de llum, mig s'abalteix la tarda i en somni ingenu a cada estel petit. La pau d'aquests instants el cor la guarda, que em neix al fons del pit. M'ha extasiat el goig de l'hora fina i ara una son m'allarga amb més els ulls. Tindré de mi també, dintre de mi també el rostoll s'afina, també hi volen ocells sense albarulls. Amor inconegut, si ara et tenia entre el meu cor i el dia que se'n va, un bes fora el conhort que em referia del gran desig que sento d'estimar. Lletra a Dolors. Em costa imaginar-te absent per sempre. Tants de records de tu se m'acumulen que ni deixen espai a la tristesa i et visc intensament sense tenir-te. No vull parlar-te amb veu elogiosa. La teva mort no em crema les entranyes, ni m'angoixa ni em lleva el goig de viure. Amb dol saber que no podrem partir-nos mai més al pa, ni fer-nos companyia. Però d'aquest dolor en trec la força per escriure aquests mots i recordar-te. Més tenaçment que mai m'esforço a créixer, sabent que tu creixes amb mi. Projectes, il·lusions, desig, prenen volada, per tu i amb tu, per molt distants que et siguin, i amb tu i per tu somio de complir-los. Te'n fas present en les petites coses, i és en elles que et penso i que t'aboco. Segur que mai per l'única esperança de sobreviure és estimar amb prou força per convertir tot el que fem en vida i aquella l'esperança i la bellesa. Tu ja no hi ets i floriran les roses, maduraran els plats i el vent al voltant desvetllaràs aquestes melodies. Tu ja no hi ets i el temps ha de transcórrer entre el record de tu que m'acompanyes i aquelles coses que prou que coneixies de persistir quan res no ens és propici. Des d'aquests mots molt tendrament et penso, mentre la tarda suaument declina. Tots els colors proclamen vida nova, i jo la visc, i a tu se'm representa, sorprenentment vibrant i harmoniosa. No tornaràs mai més, però perdures en les coses en mi de tal manera que em costa imaginar-te absent per sempre. Pol Bonrey. Recitaré una que és la primera que vaig conèixer aquest poeta, que me la va passar una persona molt estimada, com molta gent. He heredat l'esperança, diu així. He heredat l'esperança dels avis i la paciència dels pares i de tots els mots dels quals ara em serveixo per parlar-nos. M'han dit que la naixença es dona dret i no inviolables, però jo em sento perot i sempre em sento una mica aixelat i solitari. Visc en un poble petit, en un país petit, i de tant mateix vull que quedi ben clar que tot això que escric ho escric per a tothom. I que per mi és com si fos com tot el món sencer girés entorn a l'eix dels meus poemes. M'adhereixo tot sol pel carrer en silenci i cada vespre escolto el cant de les sirenes des del terrat de casa. Faig una altra o...? Ens miraves així. Bueno, és que esto s'ha acabat, però no. Jo s'acaba, però segueix un altre. Diu un sonet per tu. Un sonet per tu que ens fa ser clar, tant de dolor fecund com l'alegria. Un sonet amb tots els mots de cada dia, amb els mots de conèixer i estimar. Discretament l'escric i vull que quedi ben clar que amb la com si tractés d'alguna melodia que sempre és agradable d'estimar. Un sonet per tu més això, però amb aquell toc de lleu fantasia que fa que els versos siguin de debò. Un sonet per tu que m'ha permès de dir-te clarament el que volia. Més enllà de tenir-te no hi ha res.
Un dia qualsevol. Un dia qualsevol foradaré la terra i em faré un clot profund perquè l'amor m'arreplegui dempeus, reptador temerari. Suportaré tossudament la pluja i arreglaré en el fam de mi mateix. Quiti de morts, em bastarà l'alè per afirmar la presència d'estricte vegetal. L'alçada que em sustenta m'endurirà fins a esdevenir roca i clamaré amb els ulls espavenats com el temps venidors i dur insaciable corruptel. Alliberaré d'aquest turpí sense seguici d'ombra. No giraré mai més el cap per mirar enrere. Aquesta es diu Ara Miquel. Ara Miquel torna a ser el temps del fil gruixut i les paraules dures. Escasseja el diner i ja sabeu que els poderosos planya'ls, Miquel. Només poden permetre's certes efusions sentimentals amb la butxaca plena. A coll i ve dels pobres alternen xurriats i caramels, segons el vent que bufa, però no els cavalquen mai. Miquel, recorda, únicament pagant sacsades, tots plegats, ens els traurem de sobre. Les canyes només es tornen llances si hom les empulla amb esperit de lluita. Miquel, aquell davant fa molt de temps que dura i el terra és xop i se'ns podreix la sola de les sabates. No trobes que ja és hora de treure el fang, els peus del fang, i expulsar-se el clatell i fer bugada? Ben mirat. Nosaltres, ben mirat, no som més que paraules, ordenades si voleu, amb altiva arquitectura contra el vent i la llum, contra els cataclismes, en fi, contra els fenòmens externs i les internes rutes embuixoses. Ens nodrim de paraules i algunes vegades habitem en elles. Així, en els mots elementals de la infantesa o les acurades oracions dedicades a lloar l'eterna bellesa femenina o encara a les darreres frases del discurs de la vida. Tot, si ho mirem bé, convergeix en nosaltres perquè ho anem assimilant, perquè ho puguem convertir en paraules i perdurir en el temps que no és res més que un gran bosc de paraules. I nosaltres som els pobladors d'aquest bosc. I més d'un cop ens hem reconegut en alguna antiquíssima soca, com la reproducció estrafeta d'una pintura antiga, i hem estat indecisos com aquell que descobreix la ciutat que visita. Però la nostra missió és parlar. Donar llum de paraula a les coses inconcretes. Elevar-les a la llum amb els braços de l'expressió viva perquè triomfem en elles. Tot això, és clar, sense viure massa a prop de les coses. Ningú no podrà negar que la tasca és feixuga. Estimada Marta, des de les hores mortes, talla l'hora, m'omplo la pell de dibuixos obscens i tu hi ets, mà, en tots, minuciós. Et regeixo cines i menuts, el ventre lleu i el sexe ardent i obscur, amb la punta dels dits extasiats. Ets una sola i moltes, complaent i complaguda alhora, rodolem per un pendent insòlit. Cada gest el fa que l'extrema intimat del joc, desmesurat i estricte. Marta, els mots que ens diem, sense dir-los, no són pas escuma, sinó aigua i desig. És un vast horitzó. Si tanco els ulls, te'n fas present i esclaten els colors, l'arbre de llum, tan
que he hagut de viure allunyat del meu país han estat una nit fosca. Perdoneu. Bé, esperem que ho puguem acabar. Tots els anys que he hagut de viure allunyat del meu país han estat una nit fosca, un camí ple de neguit. Penso en tot allò que enrere vaig deixar quan vaig partir i amb els ulls de l'esperança torno encara al meu país. No estimo res com la dolcesa del cel blau del meu país. Ara en soc lluny, però me'n recordo dia i nit. Si un dia hi torno, el vent que en rebi ens volarà tots els neguits i oblidaré els anys que he viscut tan sol i trist. No hi ha res que no em recordi cada instant al meu país. Tot em fa pensar en els dies que hi vaig viure tan feliç. Quan camino, el vent em porta veus que el temps no ha pas mací. Si m'adormo, el que somio és només el meu país. Abans que la mort arribi, vull tornar al meu país, trepitjar la terra amiga, caminar pels vells camins. Vull sentir les veus que estimo, vull plorar pels vells amics i morir quan sigui l'hora sota el cel del meu país. Deixeu-me dir que ja és temps d'oblidar, que ja és temps de creure un altre cop en la puresa i de repintar les cases amb colors alegres. Aquells que han viscut molts anys lluny del poble seran cridats a retornar. I una nit qualsevol, el vent s'endurà totes les paraules que hem malmès de tant dir-les sense amor. I l'endemà serà com si ens alcéssim després d'una nit de 20 segles. Deixeu-me dir que ja és temps d'estimar, que ja és temps de creure en els prodigis i que tant se val de les noies que no hem conegut, que el poble és com abans i que algun dia hi haurà flors al jardí i vent als arbres i paraules inventades de nou només per a nosaltres. Autobiografia del claustre matern, per dir-ho com ho diuen els llibres, vaig passar directament a la fàbrica i em sentia desolat i ignorós quan van donar-me l'uniforme. Els primers dies plorava pels racons i la fressa de les màquines em ressonava dins el cap durant 24 hores. Va ser una creixença difícil, ho confesso, però ara ja tinc la pell tan dura com el que és. He deixat enrere tot el que em podia recordar els anys d'esforç i espero en pau l'hora de tornar al si de la terra, per dir-ho com ho diuen els llibres. Se m'ha fet vella a les golfes dels anys una imatge de mi que no voldria que es perdés per oblit o per desídia. Més commogut que trist, sovint hi trec la pols i la contemplo. Ploraria de vegades d'enveja i d'impotència. D'altres vegades, però, se m'escapa com una mena de mitja rialla més comprensiva, agosarada i tendra. Transcorre el temps i a miralls i miratges em vaig configurant un espai inúdil per compartir amb algú, potser llunyà, potser desconegut, que estimi amb força, com jo l'estimo, la imatge que els anys han envellit ara m'ensanta. I em vaig fer gran de pressa. Mentiria, però, si ara et digués que la carcassa va caure d'un sol cop. Com una nosa, massissa i persistent, he dut fins ara restes de mi mateix a les butxaques. Ja fa molts anys de tot. Si ara te'n parlo, no és per girar, enyorós, els ulls enrere. Anna, hi ha el temps perdut i la tendresa que hem malversat. Hi ha tantes coses velles que no hem sabut comprendre i l'esperança, com una casa oberta. Tal vegada m'he recordat de tot perquè la teva presència d'avui ja no és aquella presència d'abans, sinó una viva dimensió del temps i les paraules, perquè m'aprenc de nou i tu m'ajudes, perquè estic sol, ben sol aquesta tarda. En el llibre de Bloomsbury, s'arbren els mots i alhora es destrueixen, però si bufa un foranell propici i tens obertes totes les finestres, d'aquest combat estricte i necessari
pot sorgir-ne el prodigi del poema. Dedicat als poetes. Bueno, compliment a Antonio Machado. No t'he dut flors, Antonio. T'he portat el silenci amorós per no interrompre el teu íntim diàleg amb l'amor, que fa tants anys que dura. Compartir-te ha estat deturat el temps, per retrobar-me més ingenu que mai, amb un sanglot de flors a pell com una criatura. No té res, Antonio, però estimo més que abans aquest mar que m'ha vist créixer i prou del qual confio de morir. Pensar que he vist que tu m'acompanyaves. Calidoscopi. D'urgències absurdes, de sexe, de notícies falses i de falsos profetes, de secrets inescrutables i absències, d'amor, de bons i d'automòbils, de sexe, de signes i altre cop de sexe, d'autores i crepuscles, de la pluja i del sol i del vent, de nit inacabables i de nits fugisseres, de baratges, de fred i de calor, de dies fràgils i de dies durs, d'estius, de primaveres i de tardors, d'hiverns i altra vegada la pluja, d'autores i crepuscles, de somnis, de records i d'esperances, del foc, d'absurd, de paranys, de la memòria, del plor i de les rialles, de la vida, de l'amor i dels dubtes, les centelles, l'odi poderós, i l'alegria, l'angoixa, el silenci i altra vegada de la vida, de l'amor ineludible. Gràcies. Salveu-me els ulls. Salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Salveu-me la mirada, que no es perdi. Tota altra cosa em doldrà menys, potser, perquè dels ulls me'n ve la poca vida que encara em resta. I és pels ulls que visc. Adossat a un gran mur que s'enderroca. Els ulls conec, i estimo, i crec, i sé. I puc sentir, i tocar, i escriure, i créixer fins a l'altura màgica del gest. Ara que els gests són menys a mitja vida, i encara vull que s'hi quedi el pes d'aquest cos feixuguíssim que no em cerca. Els ulls em reconec i em palpo tot i vaig, i vinc per dins l'arquitectura de mi mateix, en un esforç tenaç de fracassar la vida i exaurir-la. Pels ulls puc sortir enfora i veure llum i engolir món i estimar les donzelles. Desfermar el vent i aquietar la mar. Colrar-me amb sol i amarar-me de pluja. Salveu-me els ulls quan ja no em quedi res. Viure igual i mort només a la mirada. Que cap fosca no és. Vinc d'un estiu amb massa pluges, però duc foc a l'arrel de les ungles i no tinc cap sangrant dels racons del fil del record. Per l'abril farà anys el desveller, 7 anys, cosits amb agulla d'or i a la sorra del temps, platges enllà, perquè la mar es venti el sol i el vent em facin diademes. Mira'm els ulls i oblida el cos feixuc, la cambra closa, els grans silencis. De tot això, soc ric i de més coses, però no em templa la fredor del riure i sobrevisc aigües en ningú. Del somni tenaç com sempre, vinc
Són uns instants de vivitat estrella, densament plens de tot allò que volem. Moments de vida il·luminada i clara, de vegades plou, també de vegades xisclen els freixocs, ram de finestra i s'omple molt lenten en el campi de la vall. I perquè es diu Haikus en temps de guerra, al llibre, i un diu, per situar-ho en el temps, diré que Kosovo perdia el buit que culmina l'horror del segle, que ara n'hi ha hagut de pitjors o iguals. I un altre, mirall de cendra, cap camí no es camina dues vegades. Pitjor.